del dipòsit del Museu de Granollers. Primer de tot, la Glòria, la directora del Museu de Granollers, em va fer 5 cèntims del fons, de les principals col·leccions que tenien, i dintre d'aquestes... I després també els hi vaig demanar una sèrie de peces concretes, d'una temàtica concreta, sobre la representació del poder. I a partir d'aquí ells em van buscar les peces i aquestes van ser una mica les peces que vaig contemplar. Amb les peces, amb els objectes, al fons de la salvaguarda, aquells objectes que van entrar durant la Guerra Civil i que el museu va custodiar. Em va interessar per diverses qüestions. Primer, per la coherència amb el plantejament curatorial del projecte, llavors pel període que implica, que és un dels períodes més transcendents de la història recent d'Espanya, i llavors també per la vinculació amb la població de Granollers i de la comarca. Arqueologia d'un inventari. L'any 1936, quan esclata la Guerra Civil, el museu, a través de les directrius de la Generalitat, pren una sèrie de mesures per custodiar, per salvaguardar el patrimoni artístic de Granollers i de la comarca. A partir d'aquí entren una sèrie d'obres, unes 8.000 peces, en surten l'any 1936, se'n retornen 4.600 aproximadament, i les que queden teòricament estan al museu, i la meva tasca principal és una activitat d'arqueologia interna dins dels dipòsits del museu per localitzar i documentar aquestes peces. En primer lloc, farem un estat de la qüestió de la recerca a través d'una presentació pública en el mateix Museu de Granollers, i més endavant està programada una exposició amb la idea de compartir els resultats de la recerca per una banda i el fenomen de la salvaguarda amb la població de Granollers. Sí, sobretot en un projecte que es diu Inventari del retrat polític oficial i a la recerca dels retrats oficials que havien estat penjats a les sales de plens i que es troben en dipòsits municipals. Home, és interessant des de diversos punts de vista, per exemple, des de l'ecologia de la imatge o de les obres d'art, tot i que no té per què ser així, generalment implica no seguir produint més obres en un context que està saturat d'obres i d'imatges, això per una banda. Per altra, els dipòsits dels museus o dels arxius contenen l'art o tot tipus de documents oficials. S'ha fet aquesta selecció, aquesta criba, i llavors és molt interessant per saber quina és la política cultural, en aquest cas municipal o de l'Estat. No, crec que no.